desecho aquest barri, era molt mala gent, van morir molts aquí de la droga i tot. És un barri pues, amb els seus, les seves coses positives i negatives, i una de les coses positives i molt positives, per suposat, és el taller de músics, per suposat. Ells han contribuït molt a la integració de la gent i bueno, això és superpositiu, clar. El taller m'ha ajudado cuando más lo he necesitado. La veritat és que ha sigut tornar a reenganxar-me a la vida i a la música, les dues coses alhora, no? El que hay unas personas que están en una institución como el taller de música, que bueno, que tiene una larga trayectoria en la enseñanza musical y tal, te reconforten un poco, pues hombre, te hace sentirte que por lo menos merece la pena seguir luchando, ¿no? Jo crec que aquí el jovent té molta espenta. Mira mi sonrisa, no sé. Me ha determinado mucho como persona el poder hacer esto, muchísimo. Sí, soy otra Raquel. És ensenyament, és benestar, és civilitzar, ens associem més. El taller de músics, la veritat, és que és familiar. La gent té un comportament familiar i això ja et demostra subliminalment el compromís que hi ha. Sobretot venint de fora, és molt d'agrair perquè acabes fent un lloc que no coneixes de res com casa teva. Que sigan adelante muy bien. Nosotros estamos contentos. Que si tuvieran que poner más talles de música, que lo pusieran. Però com va dir el Lluís Cabrera, això dels agraïments està molt bé, però sobretot que sigui de profit, no? Que és la millor manera d'agrair-ho i espero que així sigui.